Els festers diuen no a la proposta de la Junta per al canvi en l'entrada i ho han fet d'una manera contundent, amb un 70% de vots en contra front a un 29% a favor. Amb aquestes xifres queda clar que els festers han decidit rebutjar la proposta que des de la Junta pretenia reduir el número de bandes de música a 2 per a totes aquelles comparses que no ostenten càrrec de capitania o ambaixada, amb l'objectiu d'optimitzar els temps de duració en l'acte de l'entrada. A les immediacions del Casino de Festers està seguint una jornada que es pot considerar històrica la nostra companya Paula Arroyo. Més de 4.000 festeres i festers estaven convocats aquest matí a les urnes, una convocatòria que ha sigut un èxit de participació i una votació que dona l'última paraula als 24 comparses de moros i cristians d'Ontinyent. A Ontinyent en viu ens hem volgut apropar per a conèixer quin ha sigut l'ambient que s'ha viscut aquest matí. Fora a favor o en contra de la proposta, l'important era exercir el dret a vot per a conèixer quina és l'opinió que més representa a la comunitat festera. Quan una cosa no estàs d'acord has de vindre i manifestar-te. El quedar-te en casa i no votar és absurde perquè el teu vot no és útil i has de vindre i dir si t'apanya o si no t'apanya. Perquè és important que tots aporten la seva opinió. Superimportant que els festers vinguem i expressem la nostra opinió així, en la nostra casa, que és la societat de festers. Res val que anem pel carrer dient i parlant i predicant. Així és on tenim que expressar l'opinió de cadascú. Porque todos tenemos derecho a ejercer el voto un día como hoy. Va a ser algo que nos va a afectar a todos, entonces hay que intentar venir y votar. I molts han fet comboi amb un esmorzar previ. Jo crec que la comparsa ha decidit fer l'esmorzar perquè era molt important que tots aportaren el seu vot. Hemos quedado hoy a las 10, hemos ido a almorzar todos a la comparsa, hemos pasado un buen rato allí y después hemos cogido todos y nos hemos bajado aquí para poder votar. Para que la gent vinga a votar i que cada uno vinga per el seu compte, el millor és fer pinya, quedar a almorzar i vindre en comboi i votar. Totes les festes, en tots els jocs, siguen de la índole que siguen, acaben sentats en una taula, sigui per a almorzar o per a dinar. I avui era un motiu, esmorzem i venim a votar. A més, per primera vegada s'ha habilitat el vot per correu. Veient com està la societat de festers avui, que ha tingut molta bona acceptació i la gent s'ha implicat molt en votar, nosaltres el que preteníem és que votar encara més gent, no? Tota aquesta gent que avui no podia estar al poble que poguera votar. Així es tanca el capítol de la consulta directa als festers per a que es pronunciaren sobre una proposta concreta. La iniciativa ha estat desestimada, però el debat no sembla caducat. Des de la Junta de Govern ja es va avançar que es continuarà treballant per a donar solucions i millorar l'entrada de moros i cristians d'Ontinyent.